En primer lloc, el doctor Miquel Àngel Casanovas, Centre d'Estudi de Ciutadella, ens parlarà del paper de les Illes Balears. Té la paraula. Moltes gràcies. Bon vespre. Bé, com veuen el títol que se me va encomanar, és el paper de les Illes Balears a l'etapa final de la Guerra de Successió, i efectivament parlaré sobretot de l'etapa final, tot i que m'hauré de remuntar una mica per explicar l'episodi de la Guerra de Successió a les Illes Balears. Un episodi històric que, tot i la seva importància, està mancat d'un estudi de conjunt sobre la totalitat de l'arxipèlag. Dic això perquè, després veurem com hi ha una molt desigual producció historiogràfica en funció de cada illa. De fet, a part d'alguns capítols o fins i tot parts de capítols amb històries de caràcter general de les Illes Balears, no hi ha un llibre de síntesi que intenti explicar el conjunt per l'arxipèlag. De fet, també ho he dit, la producció historiogràfica sobre la Guerra de Successió és molt desigual en funció de cada illa. Per exemple, a Menorca hi ha una producció bastant copiosa i síntesis importants pel fet de que sempre des de Menorca s'ha vist com un fet molt important per obre la porta a el que serà gairebé un segle de domini britànic. Per tant, això ja li dona una particularitat una mica especial. A Mallorca, tot i que ja algun historiador tan clàssic com Josep Maria Cuadrado li dona una enorme importància, i de fet, quan ella escriu el seu llibre Islas Baleares, acaba la història de Mallorca precisament al final de la Guerra de Successió, i ve a dir que aquí s'acaba la història de Mallorca. Per tant, però no ha tingut massa continuació, i no hi ha tampoc massa... Hi ha alguns llibres, darrerament s'està treballant més. Ara, i el cas d'Eivissa, podríem citar uns pocs articles, i no tant en publicacions de caràcter científic, sinó sobretot en obres més divulgatives, i alguns d'aquests articles són bastant antics. Per tant, fixin com el cas de, a nivell d'Illes Balears, hi ha una gran disparitat amb aquest aspecte. I és que les Illes Balears tenen la Guerra de Successió, serà un episodi bastant complex. Diré ara només quatre coses sobre com eren les Balears en aquests moments. Aproximadament el conjunt de l'arxipèlag entre 100 i 125.000 habitants, perquè es facin situint una mica, dels quals uns 100.000 a Mallorca, 16.000 a Menorca i uns 9.000 a Eivissa, aproximadament, nombres molt aproximats. Ciutat de Mallorca, Palma, que veurem i se li dirà a partir de la Guerra de Successió, del final de la Guerra de Successió, aglutinarà aproximadament una quarta part de la població mallorquina, per tant uns 25.000 habitants aproximadament. Bé, nosaltres ara coneixem les Illes Balears per aquest nom, però aquest nom és un nom un tant artificial. El segle XVIII, començament del segle XVIII, només haurien tingut consciència de que existia un arxipèlag que es deia Balears uns quants erudits i humanistes, perquè és un nom clàssic que es va recuperar. El nom que es donava a la documentació de l'època era el Regne de Mallorca i les illes a ell adjacents. Això era un nom que es coneixia perquè en realitat el regne es limitava a l'illa de Mallorca, i aquest arxipèlag, que fins i tot va tenir una dinastia pròpia allà, dels descendents de Jaume I, de la segona branca de descendents de Jaume I, però aquest regne era un regne institucionalment una mica especial, perquè a diferència dels regnes continentals de la corona d'Aragó, és un regne sense corts. És un regne sense corts. També és important, cada illa és una illa autònoma respecte de la resta d'illes de l'arxipèlag, i cada una té el seu consell general,
que de Mallorca és conegut com el Gran General Consell, el Consell General de Menorca i el Consell General d'Eivissa, que són autònoms entre ells. El que dona coherència a l'arxipèlag és l'autoritat reial, representat pel virrei, el procurador reial, l'autoritat reial o l'audiència. I les seves dependències són els que donen una coherència institucional al regne. Aquí tenen algunes d'aquestes qüestions, d'aquests aspectes generals. Per tant, és un regne sense corts, però no vol dir que no existeixi d'alguna manera la idea de sobirania compartida. D'alguna manera, cada consell general de cada illa té les funcions també de representativitat, evidentment a un nivell molt inferior al que seria unes corts, però d'alguna manera tenen aquestes funcions, sobretot el Gran i General Consell de Mallorca. I també, com a tot arreu, s'ha viscut des de fa molt de temps, des de tot el segle XVI i XVII, un enfortiment del poder de la corona i dels seus representants per damunt de les institucions forals, que aquestes institucions forals encara són més febles pel fet que no representen un contrapès prou potent. Bé, una altra qüestió també interessant a tenir en compte, cada illa té les seves pròpies classes dirigents, no podem parlar de cap manera d'una classe dirigent balear, diguem-ho així, per emprar també ara el tema que ha sortit ara a les darreres intervencions, cada illa té les seves pròpies èlits, es tenen connexions entre elles, però no hi ha tampoc un grau de subordinació, és a dir, no hi ha una classe dirigent mallorquina que se superposi a les illes, diguem-ho, illes menors, per dir una expressió que se li sol donar també actualment. Bé, a part d'aquesta qüestió, una cosa que tindrà molta a veure amb el que jo aniré explicant és que aquesta illa tindrà un desenllaç bastant diferent en funció també de cara a territori. La guerra de successió a les Illes Balears ha acabat d'una manera un tant sorprenent. Sorprenent, sobretot pels propis illencs. Potser certes cancelleries europees ja tenien una mica clar com podria acabar això, però pels illencs sí que va ser sorprenent, sobretot pels menorquins, que després d'una revolta molt entusiasta a favor de Carles d'Àustria es acabaran en mans de la Gran Bretanya. Una rei que s'haurien anat a imaginar. I en el cas de Mallorca i Eivissa, la particularitat que tenen és que seran l'últim bastió austriacista i no cauran fins al juliol de 1715. Per tant, a partir d'aquí, també haurien de dir que cada una d'aquestes illes tindrà un comportament o un protagonisme desigual durant el conflicte. És clar que Mallorca, pel seu gran pes específic, territorial, econòmic, demogràfic, i ser el cap i casal de regne, la ciutat de Mallorca tindrà un paper realment important, a més de funcionar com a rereguarda de Catalunya i el seu paper com a base d'avituallament dels setges de Barcelona, per exemple, ja és prou conegut també. El cas de Menorca tindrà un altre protagonisme, un protagonisme sobretot de tipus militar i estratègic, un protagonisme militar i estratègic que es previ a la Guerra de Successió. Sobretot es desperta a partir de la Guerra dels 30 anys, és quan Menorca comença a estar al punt de mira de França i després, més tard, estarà en el punt de mira de la Gran Bretanya. Per tant, també és una qüestió important, és una cosa que encara és molt poc coneguda. De fet, els britànics s'interessen ja per Menorca en els anys 60 de segle XVII, quan Anglaterra està penetrant a la Mediterrània i està començant, sobretot per les seves expedicions comercials, però necessita alguna base. Després me referiré a aquesta qüestió. En canvi, Eivissa i Formentera jugaran un paper molt més marginal. Per tant, a partir d'aquesta diversitat, intentaré explicar la seqüència de la Guerra de Successió. Tenim una primera qüestió, quan parlarem ara de primer de tot de la revolta austriacista. També es dona aquesta divisió a les illes, aquesta divisió entre partidaris d'una o altra dinastia. El que estan demostrant els darrers estudis que s'han fet, tant a Mallorca com a Menorca,
és la complexitat i multiplicitat de motivacions que es donen. Per tant, és molt difícil poder dir que hi hagi una causa principal, i en la defensa també dels furs i privilegis serà important, però hi haurà moltes motivacions i fins i tot trobarem divisions dins d'una mateixa família. Per tant, hi pot haver moltes coses. En tot cas, simplificant molt, i anant a simplificar molt, pel cas de Mallorca, concretament, podríem dir que els qui seran partidaris de Felip V seran sobretot la noblesa relacionada amb les activitats mercantils. Majoritàriament una part de la noblesa, alguns d'ells en títol, que prendran partit per Felip. El que a Mallorca es diuen xuetes, descendents de jueus conversos, que formen un grup social molt específic, no de Mallorca, de la ciutat de Palma, i dedicats a activitats mercantils, financeres, moltes vegades, i això ho han demostrat diferents estudis, amb associació a molts d'aquests nobles, és a dir, els nobles estan associats amb aquestes famílies de remot origen convers, no us enganem, les conversions van ser molt de segles enrere, però allà encara quedava i queda encara de qualque manera aquesta denominació de xuetes. També mercaders, hi ha bastants mercaders importants, sobretot que es dediquen al comerç d'oli, alguns comerç d'oli en França o altres països d'Europa, també prendran part funcionaris de l'institució reial, part del clergat, especialment els jesuïtes. És curiós veure com el clergat es va dividir molt en funció de l'ordre religiós o de si era clergat, per exemple, dins el capítol catedralici de Palma, majoritàriament filipistes, i en canvi els austriacistes, una noblesa també, però sobretot lligada a la terra, no tant en els afers comercials, i en bona part també del clergat i de les classes populars, mariners, menestrals, pagesos. Bé, s'ha constatat que hi ha un increment de la desafecció vers Felip V, així com la guerra es va desenvolupant. I aquesta desafecció lligada també a la penetració de la propaganda política austriacista s'incrementarà a mesura que els territoris continentals del Coro d'Aragó s'hagin passat també a l'Arxiduc. Per tant, a finals de 1705 i al llarg de 1706, cada vegada la desafecció que se va notant amb un increment de propaganda, en pesquins, en rumors, en prevencions de les autoritats borbòniques, controlant possibles desafectes, aquestes notícies cada vegada es daran incrementant. De tota manera, els recursos que tenien les autoritats borbòniques eren molt escassos per controlar una població cada vegada més sospitosa de sumar-se en el bando de l'Arxiduc. Per exemple, a Mallorca i Eivissa pràcticament no hi ha tropa regular, no hi ha guarnició regular. Tant a la ciutat de Palma com a Eivissa tenen unes muralles poderoses, les d'Eivissa es poden veure perfectament i a Palma queden prou fragments que ens donen una idea. Per tant, però no teníem tropa regular. Des de França arriben 200 soldats francesos que s'instal·len al castell de Sant Carles de Palma. Menorca sí, Menorca té una guarnició important. A la fortalesa de Sant Felip hi ha una guarnició important espanyola, reforçada també per uns 300 homes procedents de Mallorca, per tropes procedents de Nàpols, i després Lluís XIV, que en el cas de Menorca s'ho pren molt seriosament, per després explicarem per què preocupava tant en els francesos a la possessió de Menorca, envia un batalló, a l'octubre de 1705, envia un batalló d'infanteria de marina, uns 500 homes. Per tant, si Menorca té uns 16.000 habitants, la guarnició borbònica podria ser perfectament de 700-800 homes. És una proporció realment molt considerable i veurem precisament perquè a Menorca la revolta austriacista fracassa, precisament per aquest fet. Bé, de tota manera, el que fa que les illes s'assumin a la causa de l'Arxiduc serà la presència de la flota de l'almirall Alic, que es troba a la Mediterrània, la flota anglo-holandesa. Primer mirarem aquesta diapositiva,
que serà el setembre de 1706. Aquí tenen el que seria la ruta de l'armada. Primer, es aconsegueix la submissió d'Eivissa molt fàcilment. Eivissa capitula, es presenten els vaixells anglesos allà i es pacta ràpidament la capitulació. I a Palma, en canvi, hi haurà esclatarà un motí, és a dir, la presència de la flota anglesa en principi fa que les autoritats encapçalades pel virrei del comte d'Alcúdia vulguin, pretenen presentar resistència, però a Palma esclata un motí, esclata un motí que acabarà arrossegant la població cap a la proclamació de l'arxiu. De fet, aquí tenen un gravat també que mostra davant la badia de Palma aquests vaixells de la flota de l'almirall Vic. Per tant, va ser en aquest motí només una víctima mortal, però molt significativa. Gabriel de Berga, dels més destacats filipistes, va morir de resultes d'una batussa que va a les muralles de Palma amb aquest motí, però després ràpidament el virrei és obligat a capitular, no té res a fer i capitular ràpidament. Per tant, ja tenim Mallorca i Eivissa situades ja en el bando de l'Arxiduc, evidentment canvi d'autoritats, el comte de Savallà que arriba en la flota, ja amb el nomenament de virrei a la butxaca assignat, i ràpidament també canvi dins les principals institucions amb alguns dels austriacistes més destacats com Nicolau Trullols, que encapçalarà la Real Audiència sobre Trullols. A darrere s'ha fet una biografia prou complet i interessant, a més un personatge important d'aquesta època. Per tant, el 28 de setembre a Mallorca es formalitza la capitulació i hi haurà una repressió no sagnant, tot s'ha de dir, és una repressió sobretot d'empresonaments, de confiscacions, d'esterraments, sobre els filipistes més destacats, i també afectarà una important colònia francesa que estava situada sobretot a Palma, dedicada a afers comercials, que veuran els seus béns incautats, etc. El virrei Savallà no tan sols du el seu nomenament, du també signada la confirmació dels privilegis i franqueses del rei de Mallorca per Carles III. Clar, això és l'episodi de la revolta austriacista tant a Mallorca com a Eivissa. No part de Formentera, perquè Formentera tenia una població molt ínfima. Tenint en compte que Formentera havia estat deshabitada fins a final del segle XVII, que comença un procés de colonització des d'Eivissa. Per tant, Formentera, simplement no en parlarem, no és que me vulgui jo oblidar els formenterers, però és que si Eivissa ja juga un paper bastant marginal, Formentera ja no en parlarem. Clar, no passen massa més coses a Mallorca. Després ja Mallorca milita dins el bàndol austriacista fins al final de la guerra. El que ens trobarem seran que a mesura que avanci el conflicte i les notícies pel bàndol de l'Arxiduc siguin cada vegada més negatives, començarà a aparèixer també un sector descontent tant a Mallorca com a Eivissa contra les autoritats austriacistes. I el més significatiu d'aquests anys és que es prepararan diferents conspiracions que seran descobertes i els seus autors seran empresonats o seran represaliats. En el cas d'Eivissa hi ha una conspiració que és 1709, que hi ha implicades algunes de les famílies més prominents de l'illa, com els Baudes o els Botino. De tota manera, és una conspiració molt poc clara, que sembla que estava en un estat molt embrionari i tampoc es va demostrar una gran implicació d'aquests personatges. Alguns d'ells van ser traslladats a Mallorca i confinats a Mallorca durant alguns anys. Sembla que més seriosa era la conspiració que hi havia a Mallorca, que es va descobrir l'any 1711, i estava encapçalada presumptament per un noble important, Joan Sureda,
I també hi havia implicats altres membres de la noblesa mallorquina, també de famílies molt importants, com el marquès de Bellpuig i els comtes de Llamans i de Montenegro, que, com hem dit, aquesta gent estaven molt implicats amb afers comercials. Vull dir que aquesta, que es publicaria que part de, dins aquest grup de noblesa, molts estarien aquí, i molts també marcaders i xuetes, alguns d'aquells també implicats. El significatiu també que s'hagués donat eufemísticament en aquesta conspiració el nom de la sinagoga. Aquesta conspiració va ser coneguda com la sinagoga per aquesta implicació de conversos o descendents de conversos també. Anem a veure si, ara sí, el cas de Menorca, perquè és el cas més magut de tots. El cas més magut de tots. Posició estratègica a Menorca, ja ho havia dit, des de la Guerra dels 30 anys. Interès d'Anglaterra per Menorca almenys des de 1660, ja que dic que pel que fa al cas de Menorca, Anglaterra va aconseguir de Felip IV un conveni per utilitzar el port de Maó per a seus vaixells comercials i de guerra. I aquest conveni va entrar en vigor en 1663 i va funcionar fins 1679. Per tant, els anglesos ja coneixien Menorca i sabien perfectament quin era el seu valor estratègic. És un moment en què el comerç anglès a la Mediterrània, igual que l'holandès, s'estan incrementant moltíssim. Per tant, es necessiten una base a Mediterrània Occidental. També utilitzen el port de Tànger, molt a prop de l'estat de Gibraltar, i seran alguns dels vectors que faran que la navegació anglesa es projecti cap als mercats de l'Orient Mediterrani i d'Itàlia. Quan s'està discutint possible fraccionament de territoris de la monarquia espanyola, al final del regnat de Carles II, Guillem III d'Anglaterra ja mana el seu ambaixador que vol que Menorca, en aquestes negociacions, Menorca, si és possible, que vagi passar a Anglaterra. Per tant, l'interès d'Anglaterra per Menorca no és nou, no comença amb la guerra de successió. La guerra de successió serà la seva oportunitat, igual que en Gibraltar, perquè passin a la seva corona. I per què aquesta importància per Menorca? Tenen allà, per les potències aliades, ja entrant en la guerra, Menorca és aquest gran port que es necessita, la base naval per la flota anglesa. S'ha dit ja aquesta tarda, anteriorment s'ha parlat de la dependència de la flota anglesa que té l'Arxiduc per transportar tropes a Catalunya atenallada entre França i l'Espanya de Felip V. Per tant, sense un suport de la flota es passen dificultats. Clar, quin problema tenen les flotes d'aquesta època? Que aquestes flotes han de sortir a la Mediterrània si no tenen ports adequats quan ve la temporada de mal temps. Entre el mes d'octubre i el mes d'abril o maig, la navegació mediterrània és bastant més perillosa, perquè aquest tipus de vaixells necessiten una base on passar l'hivern, necessiten reparar vaixells, necessiten avituallament i necessiten ports segurs. Per tant, de fet, i aquí va una serrada estratègica, quan hem vist el mapa aquest que tenim aquí, es fixin que no van a Menorca els vaixells anglesos. Som a final de setembre, després d'aconseguir la capitulació de Mallorca, ja el mirall de la flota ja pensava que ja feia tard i es va dirigir ràpidament a travessar l'estat de Gibraltar cap a les seves bases de Lisboa i d'Anglaterra, i del sud d'Anglaterra. Per tant, Menorca va quedar al marge d'aquesta primera revolta austriacista. Per les potències borbòniques l'interès és un altre. L'interès és impedir que els aviats controlin Menorca. Moltes vegades això, el cas de Menorca és molt curiós durant tot el segle XVIII i bona part del XIX, perquè es tracta de, si jo no puc tenir, però manco l'altre que no el tingui. Veure amb qui... Per què? Perquè Menorca, des de la seva posició, pot bolcar la flota francesa de Toulon, del sud de França, i interceptar les rutes a la Mediterrània Occidental. Per tant, Lluís XIV se va prendre molt seriosament el tema de Menorca, intervé molt directament i molt personalment amb el que afecta Menorca, i d'aquí aquesta arribada important de tropes franceses. Aquí tenen la imatge del port de Maó, que es fa la clau de volta
de desinterès, és una foto aèria que es pot veure a un port, 5 quilòmetres, si ho coneixen, segurament bastants de vostès ho coneixen, de ser més de 5 quilòmetres de llarg, uns 5 quilòmetres i mig de llarg, i un port molt segur, té els seus defectes també, no tots són virtuts, però que a més estava defensada a la seva boca, allà on tenen assenyalat amb un cercle per aquesta fortalesa de Sant Felip. I aquí, a la fortalesa, ara si visiten Menorca només podran veure les seves runes, però això seria la fortalesa que hi havia a l'època de la Guerra de Successió, castell espanyol construït a la segona meitat del segle XVI que tanca la porta del port de Mau, només tenen també un plano de l'època baixa. Per tant, ràpidament anem a veure què és el que passa a Menorca una volta a sortir la flota, que s'ha anat cap a les seves bases. Els menorquins es van revoltar igualment. Hi havia un potent partit austriacista també a Menorca. Jo sospit que tenia molta influència el bisbe Guillem Gunyabons, bisbe de Solsona, que va ser un dels qui va assistir al jurament de Carles III, a la catedral de Barcelona, i tenia molta influència dins el clergat menorquí. Jo crec que també per aquí hi havia ramificacions, però en tot cas els menorquins es van rebel·lar sense ajut exterior i la revolta va començar el 18 d'octubre, es va escampar ràpidament per tota l'illa i la guarnició borbònica el que va fer va ser tancar-se dins el castell de Sant Felip i esperar reforços. Els menorquins van aixecar un exèrcit improvisat que podria arribar a uns 1.500 homes, amb desertors de la fortalesa, reforços des de Mallorca, poquets, no gaire, però bueno, algú n'hi va haver. I amb això van assetjar el castell, un exèrcit que estava finançat per la Universitat General de Menorca. Aquesta primera revolta va acabar quan el 1 de gener de 1707 arriben més tropes des de França que, unides a la guarnició de Sant Felip, s'enfronten a una batalla molt a prop del castell, la batalla de Vignetap. No saben quanta gent va morir per allà, perquè després el governador va ordenar que els morts no s'apuntassin en els llibres de funcions, per tant, saben que hi va haver bastantes baixes. Això era dia 5 de gener, i dia 12 de gener tota Menorca es tornava a estar controlada per les tropes borbòniques. Es va aconseguir així i tot que Ciutadelles, altra punta de l'illa, que era la capital, protegida també per muralles, va aconseguir una capitulació bastant honrosa i avantatjosa que després el governador borbònic, Diego Leonardo d'Àvila, no va complir en els seus termes. En principi havia aconseguit un perdó general i un compromís de respectar els privilegis, però ja el governador ja anava per una altra banda. I aquí hi va haver un segon episodi bastant confús, encara no han acabat d'aclarir si realment hi havia una segona conspiració en marxa o va ser un pretext del governador per endegar una autèntica repressió, molt més dura. Jo sospito aquesta segona possibilitat. El mes de març el governador, amb l'excusa que s'està anticipant una segona revolta que ha tingut notícies que està passant amb forces militars, passa per tots els pobles de l'illa, comença a fer detencions, desenes de persones són detingudes, decreta confiscacions de béns, fa execucions sumàries, es va haver 36 execucions, un mínim, pot ser no qualcuna més, però que tinguin documentat les 36 execucions a la forca. Repeteix, Menorca té 16.000 habitants, vull dir, per relativitzar totes aquestes xifres, desenes de desterrats, empresonats, condemnats a galeres, etc. I per acabar de culminar tot això, el governador, per pròpia iniciativa, el mes d'abril de 1707, decreta la suspensió dels privilegis de Menorca i posa la Universitat General a la liquida directament i fa que les sessions a partir d'ara seran el castell de Sant Felip baix la seva presidència. Per tant, també en aquest cas el governador d'Àvila s'anticipa els decrets de Nova Planta, d'Aragó i València, i aquesta mesura que ell va explicar tant a Felip V com a Lluís XIV és aprovada expressament pels dos monarques. Tant Lluís XIV com Felip V diuen molt bé, sí senyor, així és com ho hem de fer.
Per tant, aquí ja veiem com hi ha aquest creixent amb aquesta repressió. De fet, el que tenen els menorquins durant aquests mesos és un autèntic règim militar, baix la bota del governador, i de moment anaven passant tercers. Però Carles III, Carles d'Àustria, recorda que hi ha Menorca pendent i sobretot aquí se'n recorden que Menorca està pendent són els almeresis inglesos. També els inglesos estan insistentment reclamant un port, necessiten el port de Maó per tenir la base i li fan veure Carles III, escolti, si no tenim una base per passar l'hivern, realment difícilment podem sostenir l'esforç de guerra, perquè dic, aquesta flota que resulta tan vital. I l'estiu de 1708 es produirà la conquesta austriacista de Menorca, que en realitat era una conquesta anglesa, sobretot en tropes angleses i, evidentment, la flota anglesa. Ho dirigeix directament el general James Stanhope, cap de les forces britàniques aquí a Catalunya, i serà una conquesta molt ràpida, pràcticament la guarnició borbònica de Sant Felip quasi no farà resistència i la fortalesa caurà el 29 de setembre de 1708. Els britànics són rebuts com a autèntics alliberadors pels menorquins. Els menorquins contribueixen a ajudar en el desembarcament, a transportar artilleria dins a la fortalesa i per trets i de més, per tant són rebuts com a autèntics. I amb això també veuran restituïts els privilegis, l'Arxiduc restituirà tots els privilegis a Menorca i ara hi haurà també una repressió contra tots els col·laboracionistes borbònics, no? Que sempre passa amb aquest tipus de conflictes, ara ha tocat a uns, ara tocaran els altres. Però hi haurà una altra cosa, no s'acabarà aquí, perquè els menorquins, que estan feliços i contents d'estar, com diuen els documents de l'època, bajo suave yugo de Carlos III, però ara ens trobarem en què els que estan maniobrant a les cancelleries són els britànics per aconseguir Menorca. Ja Stanhope fa molta pressió al seu govern i diu Menorca serà la peça clau de l'estratègia mediterrània i del comerç mediterrani. I fan el seu govern, es deixa ben clar, han d'aconseguir Menorca. Immediatament, això és quan comença ja molt prest totes les negociacions preliminars de pau, el cas de Menorca està damunt la taula. Per tant, sobretot a partir de 1709, com tenen aquí, ja el tema es discuteix. Clar, evidentment això no fa cap gràcia ni a l'Arxiduc, ni tampoc a uns altres aliats, els holandesos. Els holandesos estan, no els agrada, que, també per raons comercials, que Anglaterra tingui un port tan important a la Mediterrània i aquests holandesos posaran molt d'entrebancs. Evidentment tampoc fa cap gràcia a França. I quan tot això, totes les bandes s'estan reunint i estan discutint, el cas de Menorca serà un impediment perquè avancin aquestes negociacions. Però mentrestant, ja bastant, que ja ha tornat a Catalunya, però que ha deixat tropes de guarnició a Menorca únicament angleses, perquè amb el seu exèrcit majoritàriament anglès, però hi havia també portuguesos, napolitans, catalans, però despatxa ràpidament totes les altres tropes, que eren regiments britànics de guarnició que se salten l'autoritat del governador austriacista de l'illa, que no pinta res, aquí no li fan ni cas, i ells van a la seva i comencen ràpidament a habilitar el port de Maó com a base naval i també comencen a fer grans obres d'ampliació de la fortalesa de Sant Felip. Per tant, per pròpia iniciativa, fins i tot, com que a Menorca no hi ha prou mà d'obra, uns 1.200 treballadors procedents bàsicament de Catalunya són duits a Menorca, també amb vaixells anglesos, per treballar les fortificacions. Per tant, els anglesos ja estan treballant a Menorca igual que sigui realment terra conquistada. Finalment, ja els acords de novembre de 1711 ja deixen clar que Menorca anarà per la Gran Bretanya. A Menorca comencen a arribar rumors, els menorquins no s'ho volen creure, diu, no pot ser, nosaltres quin donat se sang per nostre rei, i ara que mos passi sol, no s'ho acaben de creure, però ja acabaran de sortir de dubtes el novembre de 1712 quan el duc d'Argyll, ja ambaixador plenipotenciari de la reina Anna, però en possessió de Menorca. De fet, la reina Anna ja el mes d'agost havia anunciat solemnament al Parlament britànic que Menorca ja passava a la corona.
Per tant, la cosa ja estava feta. Encara no s'ha signat el Tractat d'Utrecht. Falten mesos per signar-se, però ja hi havia un acord internacional en què Menorca passa a la Gran Bretanya i el novembre de 1712 ja el duc d'Argyll comunica així a les autoritats menorquines que ja veuen que el canvi de sobirania és absolutament irreversible. I evident, expulsen a més amb molt mals modos el governador austriacista que havia estat un zero a l'esquerra durant tot aquell temps, però ara és que el treuen de vinya, fins i tot de manera absolutament desconsiderada. Bé, per tant, ens trobem que a partir d'aquí, de novembre, ja els anglesos han pres possessió i a partir d'aquí Menorca tindrà també un paper important en els mesos següents. A partir de març de 1713 i després del conveni d'Hospitalet, quan se pacta la retirada de les tropes aliades de Catalunya, Menorca serà el punt de redistribució de totes les tropes britàniques que estaran esperant que vinguin vaixells de transport per després tornar-les a Anglaterra. Això pels menorquins seran un problemes enormes perquè hauran de llotjar i alimentar tota aquesta gent que es digueu damunt, a part de la guarnició ja en si prou nombrosa. Bé, i després anem a veure Mosqueda resolucionat el tema de Menorca ja amb el Tractat d'Utrecht de juliol de 1713, on l'article 11, l'article 10 parla de Gibraltar i l'article 11 parla de Menorca. Mosqueda, els últims reductes austriacistes, Mallorca i Eivissa. Per tant, després de la caiguda de Barcelona, al setembre, es prepararan ja per resistir en solitari, ja no queda res més. Són els únics fragments de territoris que reconeixen la sobirania de Carles III i el marquès de Rubí, el virrei, prendrà tota una sèrie de disposicions, divisió de Mallorca en 10 districtes de guerra per vigilar i defensar la costa, crear un cos mòbil de cavalleria per dirigir-se als punts amenaçats de desembarcament, mobilitzar tots els homes possibles, uns 10.000 mallorquins, hi ha uns 2.000 soldats de tropes imperials, 2.000 i escaig, de tropes imperials, que havien arribat de Nàpols, també hi participen refugiats catalans i valencians i, per tant, totes aquestes disposicions ens idea de fer una resistència a ultrança. Però després veurem com aquesta resistència és final, es diluirà just desembarquin les tropes borbòniques. Allà s'ha parlat, també fa un moment ha sortit el cas de que quantes catalans demanaven a darrera hora ja aquesta espècie de república justament en Mallorca i Eivissa, que al final no va acabar fructificant i va haver també aquests intents. Però el cas de... també va fracassar una negociació pactada, que es va fer el mes de març de 1715 a París entre representants anglesos i francesos. S'intentava una capitulació pactada de Mallorca intentant salvar també l'ordre institucional, però això no va acabar sense acord i al final el que hi haurà és una expedició militar dirigida pel general Dasfeld que acabarà sent un autèntic passeig militar. De fet, salpa de Barcelona 11 de juny, desembarca a Mallorca el 15, Ciutat de Mallorca capitula dia 2 de juliol i Eivissa 4 de juliol, i aquí s'acaba. Per tant, Mallorca, que Ciutat de Mallorca tenia un realment un cinturó murallat, és a dir, que encara es poden veure alguns baluars i la banda d'esfront marítim, que es va acabar en el segle XVIII precisament, aquí en aquest plano, que és de l'època, és un plano fet per un enginyer militar francès en aquests moments. Semblava que la resistència era totalment inútil perquè, clar, una volta Anglaterra havia sortit de la guerra, la flota franco-espanyola no tenia cap impediment. El que podria haver servit per allargar més la resistència de Mallorca i Eivissa hauria estat que realment Anglaterra s'hagués oposat. Si la flota inglesa s'hi oposa, els altres no poden arribar. Però Anglaterra mantindrà una absoluta neutralitat en tot aquest tram final de la guerra,
tot i que hi ha peticions en el governador anglès de Menorca perquè de qualque manera intervengui o ajudi, no, té ordres de Londres de no moure-se i efectivament no tindran cap impediment una expedició de prop de 30.000 soldats i 2.800 cavalls que desembarcarà a Mallorca, a veure, aquí a la costa de Felanitx, que era allà el dia 15 de juny. S'ocuparà primer Felanitx, poc més a l'interior, una columna es dirigirà a Alcúdia. Alcúdia és una ciutat amurallada que capitula, no hi ha ni combats ni res. Hi haurà alguns petits enfrontaments, algunes batusses entre tropes austriacistes i de Mallorca i l'exèrcit invasor, però finalment es produirà la capitulació. Si és important dir alguna cosa sobre aquesta capitulació, que va durar alguns dies, no va ser immediata, va durar alguns dies, i es va intentar, les autoritats mallorquines van intentar, en fi, salvar el que van pura. Exemple, el dia 22 de juny, el gran general Consell, que va acordar obrir aquest procés de negociació, una volta es va veure que la resistència era inviable, que no es podia resistir de cap manera un exèrcit tan potent, es va crear una comissió del regne que es va conèixer amb el nom de Congrés, que va ser qui va dur les negociacions amb el general Dasfeld, i a partir d'aquí es va intentar d'alguna manera respectar els privilegis. I ha que dir que Dasfeld es va mostrar molt receptiu i es va comprometre a fer de mediador amb el rei, cosa que en el cas de València va ser tot el contrari, no? Evidentment, no? Però aquí sí, es va mostrar molt receptiu i es va, i allà memoriable, i va escriure un memorial, uns informes al rei Felip, i havia recomanat, va dir, miri, des 40, no sé quants, 48, me sembla que eren privilegis, que ell relacionava, se'n poden acceptar 29 perquè no afecten les regalies, no afecten el dret del rei. Per tant, els altres són discutibles, però jo crec que no. Fins i tot, ja dic, s'intenten. Però el Consell de Castella va ser d'una altra opinió, el Consell de Castella, que es va resoldre molt ràpidament. Si se fixen les dates, la capitulació és de dia 2 de juliol, el Consell de Castella va emetre el seu informe el 17 d'agost. Una rapidesa tremenda. Encara no havia arribat l'informe del general Dasfeld. Ja tenien la nova planta dins el calaix. El rei va signar dia 28 de novembre i va sortir en reial cèdula el 16 de març de 1716. Per tant, les demandes van ser del general Dasfeld van ser totes rebutjades, no se va acceptar res de tot això, i queda ja la nova planta instaurada a Mallorca a partir de dues institucions de govern bàsiques, reial audiència i la comandància general. Sí, com va passar també a Catalunya, es va aconseguir salvar el dret privat, processal i també econòmic, el dret públic evidentment va ser laminat. I amb la supressió del gran i general Consell de Mallorca, també el Consell General d'Eivissa, la creació dels ajuntaments de tall borbònic, l'extinció de totes les universitats, Mallorca va quedar convertida en un corregiment, es va reformar la fiscalitat i també ocupació militar amb obligació de mantenir les tropes d'ocupació, creació d'un intendent, etc. Ara no anem a detallar tot el que és aquestes disposicions. No? Pues si hi ha, a l'hora del debat, potser si algú està interessat, podem explicar-ne alguna cosa més. I l'altra cara de la moneda és Menorca. L'altra cara de la moneda és Menorca sota ocupació britànica. Els britànics en principi van mantenir, tot i que el Tractat d'Utrecht no deia res del manteniment dels privilegis de Menorca, el Tractat d'Utrecht l'únic que deia, l'article 11, és que respectaria el lliure exercici de la religió catòlica, tema que preocupava molts menorquins quan els ocupants evidentment no eren catòlics, i l'altra qüestió que també es va respectar era el lliure gaudi de béns, honors, etc., però entesos a nivell personal, és a dir, de bienes y haciendas, però no col·lectius.
totes maneres, hi havia hagut la promesa feta del duc d'Argui, en nom de la reina, a les autoritats mallorquines, però era una promesa verbal, no estava referendada per un tractat internacional, de que es mantindrien els privilegis. Bé, i la Gran Bretanya va mantenir els privilegis de Menorca sempre i quan, o manco aquells, que no anessin en contra dels seus interessos com a potència dominadora. Evidentment, van canviar moltes coses i es va que no hi va haver una nova planta britànica per Menorca, tot i que hi ha intents de reforma de les institucions que al final no es duen a terme. I per cert, sempre aquesta expressió, nova planta, una d'elles, de 1752, del governador Blakeney, empra aquesta expressió, nova planta. Però no s'arriben a aplicar. Sí, hi haurà un fet que em sembla molt important. El Consell General de Menorca no és abolit, però és suprimit a la pràctica, perquè a partir de 1716 el governador no consent la seva assemblea. Per què no ho consent? Perquè és un contrapoder. És un contrapoder, perquè clar, una cosa és que els menorquins rebin els britànics com a alliberadors quan arriben, però després, quan veuen que han vingut per quedar, la relació de menorquins i britànics canvia totalment. Ja som vist com uns ocupants. El que passa és que, clar, malgrat ser ocupants, són uns ocupants més benèvols que les forces borbòniques, tot s'ha de dir. Però en sí que els anglesos no tenien cap mania si havien de suprimir el que ells creien que no els interessava, que es podien ser un contrapuda, que es podien dur problemes. Amb una més van deixar fer, i una cosa que van deixar fer van ser la llengua. No va cap problema, ells el van imposar l'anglès. I així ara nosaltres en sabíem una mica més i no en sabem gaire d'anglès. Però, per desgràcia, no ens van posar escoles en anglès. Qüestió és que el català va ser llengua a tots els efectes, a l'administració, en creació literària, per suposar també particular, als tribunals, allà on fos. No? Per tant, es va mantenir tot això. I després, ja quan Menorca torni a sobirania espanyola, sobretot a partir del Tractat de Versalles de 1783, que va ratificar la conquesta prèvia de l'any anterior, Carles III de Borbó, en aquest cas, va decidir confirmar els privilegis de Menorca, però no perquè els menorquins en tinguessin dret, sinó com a gràcia reial, com a concessió reial, mentre no es determinés una altra cosa. I aquests privilegis de Menorca van acabar enquibosats perquè no es van reformar, no es van adaptar a les noves circumstàncies, fins que encara van vegetar, més morts que vius, van anar vegetant fins a la seva supressió definitiva l'any 1835, quan s'implanta la legislació liberal. Bé, i això és una síntesi molt apreciada.